Hola, famílies. Benvingudes a La Costa del Cosca, un canal de podcast que neix amb el compromís d'acostar la nostra escola a tots i totes vosaltres. Anna Segura, directora general de Jesuïtes Gràcia, Col·legi Costa. Un espai per descobrir i submergir-se en els nostres aprenentatges, metodologies, experiències, projectes, amb l'objectiu de fer-vos sentir l'escola més i més a prop que mai. Us animo a escoltar els nostres podcasts i no dubteu a demanar-nos una entrevista personalitzada per seguir conversant plegats. Què? Us hi animeu? Som un centre innovador que promovem l'educació integral dels alumnes per una societat diferent. El nostre compromís és educar perquè els alumnes descobreixin tot el seu potencial i desenvolupin un projecte vital personal. Doncs una escola que va néixer fa més de 75 anys i que pertany a la xarxa de Jesuïtes d'Educació, la qual aplega 8 escoles de la Companyia de Jesús a Catalunya. El Cosca està ubicada i arrelada al barri de la Salut, al districte de Gràcia, i reuneix una forta tradició pedagògica alhora que mira cap al futur. La innovació pedagògica, la justícia social, la dimensió ecològica, la ciutadania global, amb el convenciment que només així podrem educar dones i homes per als altres. L'acompanyament, l'aprendre a aprendre, el treball de la interioritat, el compromís social, el desenvolupament de disciplines artístiques, l'aprenentatge de llengües estrangeres, són els principals eixos sobre els que es fonamenta el projecte educatiu de l'escola. Doncs tenim des de la llar fins al batxillerat. Però per tal de garantir la proximitat i acolliment de famílies i alumnes, el Cosca, tot i ser una escola gran, es distribueix en 3 escoles petites. L'escola infantil, que aplega alumnes de 0 a 9 anys, l'escola intermèdia, els alumnes de 10 a 14 anys, i l'escola secundària, amb els alumnes de 15 a 18 anys. El compromís del projecte de l'Horitzó Més és educar persones per aquest món, perquè puguin créixer i viure en plenitud i tinguin la capacitat i el desig de transformar-lo a favor del bé comú. Perquè això esdevingui una realitat constant, cal seguir ajudant els nostres alumnes a adquirir les actituds, les habilitats i les competències pròpies del context i del moment que els ha tocat viure. Només així seran capaços de transformar-lo en bé dels altres. Acosta't al Cosca, les portes obertes de Jesuïtes Gràcia en format podcast. Pots obtenir més informació a la web cosca.fje.edu i també subscriure't a aquest canal a Google Podcast, Apple Podcast i Spotify.